Entrevista a Alba Sevilla, gerent adjunt de Cines Acelerar. Segons grup d'edats, quins tipus de pel·lícules van a veure la gent? Les famílies i els xiquets venen a veure animació i espanyoles de risa de xiquets. Els jóvens venen a veure normalment pel·lícules d'acció, de por, sobretot de por, i de tipus Marvel, Avatar, les grans produccions. I els majors de la tercera edat sempre venen a veure els documentals històrics o bíblics, i també venen a veure pel·lícules espanyoles i que tenen història, sobretot que tenen història. A estos els majors els encanta. L'actor espanyol que ha fet alguna pel·lícula, algun actor específic, venen a veure la pel·lícula, dime la pel·lícula de l'actor que es fa... I venen per l'actor o per el director, no, millor ni per la pel·lícula, saps? Creus que sol haver més acceptació o interès pel cine internacional? Sí, encara que alguna espanyola ha sorprès. Les espanyoles venen més gent més major, més jubilats, més de més edat, però els joves en general venen a veure grans produccions, no venen a veure una pel·lícula espanyola, a no ser que sigui de Santiago Segura, que ahir ja només n'hi ha jovens, però en general són internacionals i les espanyoles que venen, és veritat que ve, però si és de xiquets sí que venen famílies, però els joves, que és la gran majoria que ve al nostre cine, no tiren cap a aquest tipus de pel·lícules. Veieu que les audiències li donen una oportunitat a les produccions més xicotetes? N'hi ha pel·lícules que luego tenen premis inclús d'Oscars, que ha vingut gent, però pensàvem que vindria molta més perquè la pel·lícula consideren que és bona, però tota la vez en totes partes, Elvis... És veritat que ha vingut gent, però una vegada està nominada, l'han tornat a ficar i ha sigut un boom. Els Goya el mateix, 4 o 5 pel·lícules eren, no venia molta gent en plan dir, esta pel·lícula 2 persones, i de sobte 20-30 persones soles perquè té nominació o perquè té un premi. És a dir, també la gent com a que no arrisca molt a dir, a veure esta pel·lícula, pues ahí sí bona, o no, si no té un premi no vaig a veure-la. I això també és més difícil també per la gent que està començant. Per què creus que és així? Per perea, a lo millor, o perquè venen i diu, ui, què fan? I si no veuen el tràiler bo, també estem molt condicionats per la societat i per els tràilers que fan o per el boca a boca. Si jo te dic que aquesta pel·lícula no val, tu ja no vas a veure-la. I a lo millor és la meva opinió, a tu t'encanta. O sigui que també la gent és molt còmoda. Des de no llegir un cartell de prohibido pasar hasta dir, la que tu me digues. Les meves companyeres del bar te poden dir que a vegades elegim nosaltres per el client perquè ni siquiera sap el que va a veure. En quin idioma vos dirigiu als clients? Pues normalment sempre en castellà, perquè tu no saps qui te va a escoltar. És veritat que en el cine, si algú parla valencià, vens a parlar en valencià i jo te contestaré en valencià. En general, solen fer-lo perquè tota la plantilla parla en valencià i ho entenem. Alguns casos que no, perquè no són d'ací, però els que són d'ací sempre parlem en castellà de primeres. Si algú mos ve i parla valencià, sense cap problema, que el client estigui còmode i si vol parlar en valencià, parla en valencià, que no hi ha ningú problema que estem a castelló. I entre el personal de cinema, en quin idioma parleu? Sempre castellà. Sempre castellà, encara que sí que dos companys entre ells parlen valencià, però en la resta parlen castellà, o sigui que això com quan te presentes a algú parla valencià i no li pots parlar castellà, doncs el mateix, però tots parlem entre nosaltres castellà. I tu eres cinèfila? Fora del treball consumisses molt de cine? Sí, claro. Jo, de fet, antes de treballar en el cine, venia tots els mesos segur, i de menuda tots els divendres, després del col·le, berenar i al cine. Sempre, i quan vaig ficar el currículum al cine, vaig dir, bueno, si me criden, pues me criden. De fet, jo tenia un altre treball, i me van cridar i dic, no m'ho puc creure, saps? I me va fer l'entrevista, la van agarrar i jo, pues de veritat, saps? I és veritat que treballar en el cine m'agrada molt, però el que no m'agrada és que no puc vindre al cine tant com venia antes. I que te fes uns spoilers a vegades, que després dic, bueno, ja no vaig a veure la pel·lícula perquè ja sé el que passa. Però en general, sí, està molt guai treballar al cine si t'agrada el cine. Has vist pel teu compte cine en valencià? Pues no, la veritat que no. Música sí que he escoltat, però pel·lícules com a tal, no, de fet no sé tampoc ninguna. O sigui que... A mi també per perea de tampoc dir, a veure quina n'hi ha, pues mira, m'incluïs també, saps? Anem a lo fàcil a vegades, o el que més publicitat ha fet. Aquesta entrevista pertany a Valenciart, un mitjà de comunicació que busca les iniciatives que es fan de cultura en valencià a la Comunitat Valenciana.